Què? Gas o no gas? I on vas així? Així com? És la roba del bolo. Que no ho saps? Quin bolo? El bolo que tenim al Jamboree. Hem d'anar tots igual. Al igual jo vaig així, jo no sóc un banquer. I jo no tinc part roba. ¿Gas o no gas? Madre mía.